a Toledo. Hem arribat a Madrid i potser hem de córrer una mica i no perdre'ns per agafar el següent tren. Transport número 2 per anar a Toledo. Un tren avant. Al final no m'ha hagut de córrer tant. Hem tingut temps de fer pipi i tot. Hem arribat a Toledo. Hem dinat, hem anat al súper i ara anem a uns miradors que hi ha per l'altra banda. I fem tota la volta de creuar el riu Tajo. Aquí hi ha un lloc de miradors a l'altra banda del riu Tajo. La noia de l'hotel ens ha dit que en un quart d'hora estàvem al mirador principal, però jo crec que hem tardat mitja hora, una mica més. I bueno, ara acabem de fer la volta i entrarem a Toledo per l'altra banda, que portem ara més o menys 3 quarts d'hora des que hem sortit de l'hotel. De Cervantes, i aquesta porxada va a la plaça del Zocodover, crec que es diu. Toledo de nit. Només es veu el pont d'Alcántara i l'Alcázar. Aquest cop hem decidit fer-ho bé i fer el free tour el primer dia. Però bueno, ja l'acabem de fer, hem anat pel centre i ara anem a fer la ruta ecològica, que és una ruta que va pel costat del riu, rodejant Toledo per baix. I jo crec que hi ha coses guais. Pues és un caminet molt guai. El que passa que nosaltres per internet vam trobar que es deia el camino ecológico, pero aquí en ningún lloc posa camino ecológico. Aquí posa el camino del Tajo, camino natural del Tajo, posa aquí, en un cartell. És un GR 113. Aquell és el puente de San Martín. Fins aquí més o menys és on vam arribar ahir per de l'altra banda, que és aquest el pont de Sant Martín, que és on hi ha la tirolina, que segons diuen és la tirolina més llarga d'una ciutat, era? Urbana d'Europa, però jo no m'ho crec. Seguim la ruta del riu Tajo. Hi ha com edificis antics que estan rehabilitant i per dintre són molt guais, són com així industrials.
Vale, això antigament era una fàbrica d'armes i ara doncs, és un campus universitari. Està guai. Em recorda zones de Taiwan, on feien això d'antigues zones industrials, doncs feien centres culturals o coses guais. Molt bé, molt bé. La veritat que està molt bé, Si podeu venir a visitar, és guai. I ara anem a creuar el pont aquest, a la ruta, seguim la ruta. Entrat a dins de la catedral que jo no volia perquè valia 10 euros, val 10 euros, però és guai, m'ha sorprès, o sigui, val la pena. O sigui, això és el claustre, hi va amb l'audioguia que entra dintre els 10 euros i hi ha sales molt guais, la veritat. Pujat a l'església que té dos noms, que és de Sant Ildefonso i de los Jesuïtes, per veure això, les vistes, perquè el campanar de la catedral no es pot pujar. Igualment aquesta església està més amunt que la catedral. Ahir deu anar per aquell camí d'allà de muntanya. Bueno, era una carretera. Això són les cisternes de Toledo, que ja està, és això, no hi ha res més. Hem decidit anar a buscar la finestra més petita del món. Sí, això. Creiem que és això. Jo no sé si finestra és, però bueno, suposem que és això. Aquí, per no pujar, caminant han creat escales mecàniques. Últim dia a Toledo, sencer, i el primer que hem fet ha sigut anar a la mezquita de la Blanca o de la Santa Blanca o alguna cosa així, i amb l'entrada bueno, hi ha un QR, que és una audioguia. Aquí està la mesquita i les vistes que hi ha són molt guais. Hi ha aquí una porta, crec que és la Porta del Sol, que es diu, i des de baix es veu l'altra part de Toledo. L'Alcázar. Los ejércitos antes de el ejército. Bueno, en total, que hem entrat gratis. I ens han dit la senyora que era gratis. Allà posava 2,5, però bueno. Ens han explicat aquest mapa. Y la senyora diu que es muy complicado, solo lo entiende la gente del ejército, los militares. Després d'estar 3 hores i pico a l'Alcázar, hem dinat quasi a les 3 i hem sortit ara a dinar i hem entrat aquí a la sinagoga del Trànsit. Acabem d'entrar al monestir Sant Juan de los Reyes. El claustre és molt guai. Monestir de Sant Juan de los Reyes. Ja és l'últim que visitem avui i demà, perquè ja marxem. Demà visitarem l'estació d'autobusos.